No, el Valle de los Caídos. Franco vol... Ai, Franco no, Pedro Sánchez vol treure Franco. Vol treure Franco del Valle de los Caídos. I això situa Espanya com un cas únic. Jordi de Planell, bona nit i benvingut al plató de Fax. Un cas únic a Europa, el de Franco, que sí? Bona nit, Laura. Doncs sí, un cas únic. I de fet, per abordar aquesta qüestió, el que hem fet ha estat precisament comparar el cas de Franco, com s'han tractat a Espanya les restes fúnebres del dictador espanyol, amb com han tractat altres països les restes fúnebres d'altres grans dictadors europeus. Començarem aquest repàs per Rússia, concretament pel líder de la Revolució Russa, per Lenin. El seu cos, com veiem, està embalsamat, momificat a dins d'un fèretre de vidre que es pot trobar a l'interior d'un mausoleu a la plaça Roja de Moscou, per tant, al bell mig de la capital russa. De fet, tots els visitants, tots els turistes que passegin per la plaça Roja poden entrar gratuïtament al mausoleu i comprovar com està embalsamat el cos de Lenin, que està a la vista de tothom. Més exemples, més enllà d'aquest cas, anem fins a Itàlia per veure el cas de Mussolini, el dictador italià. En el seu cas, el cos està enterrat al mausoleu que la família té al municipi natal del dictador. És una tomba privada, però la família permet algunes visites l'any i, per tant, alguns centenars de persones poden visitar aquesta tomba cada any. I d'un extrem, de l'extrem de Lenin, passem a l'extrem oposat. Anem fins a Alemanya, amb un altre gran dictador europeu, Adolf Hitler. Hitler es va suïcidar al búnquer de la cancelleria que tenia a Berlín. I què se n'ha fet d'aquest búnquer? Doncs ja ho veiem en aquesta imatge. És simplement un pàrquing en una zona residencial, amb una placa, això sí, que té una sèrie de referències històriques per explicar què hi havia hagut en aquell indret. I què se'n va fer del cos de Hitler? Doncs es va incinerar i les seves restes es van llançar en un lloc anònim, desconegut, precisament per evitar que es convertís en un punt de culte neonazi. Per tant, Laura, ja ho veiem, tres casos que són força diferents del cas que ens ocupa, que és el cas de Franco. Sí, perquè en el cas de Franco hi ha almenys dos espais on se'l venera. El Valle de los Caídos i el Pazo de Miras, que és a Galícia. Exacte, sí. Començarem pel Pazo de Miras, que, com explicaves, és a Galícia. Ara en veurem la fotografia. Era l'antiga residència d'estiueig del dictador. I ara, 43 anys després de la seva mort, de fet, continua a mans de la família Franco. De fet, l'estiu passat, l'any 2017, van començar una sèrie de visites guiades per aquest Pazo de Miras que van a càrrec de la Fundació Nacional Francisco Franco, que és plenament legal a l'Estat. De fet, la Fundació Nacional Francisco Franco paga una sèrie de guies perquè facin aquests itineraris públics pel Pazo de Miras, que al final s'han convertit en una espècie de relat per honorar la figura del dictador. Però la gran icona franquista a l'Estat és, sens dubte, aquesta que veiem, el Valle de los Caídos, una enorme basílica subterrània, i aquí hi ha enterrat el cos de Francisco Franco. De fet, està situat a sota una làpida que està just a sota de l'altar major d'aquesta basílica, just al davant. Per tant, un lloc preeminent que habitualment se solia utilitzar per enterrar-hi bisbes o fins i tot el papa. I precisament perquè és un punt icònic d'aquests vestigis franquistes que encara queden a l'Estat, Pedro Sánchez ha decidit abordar el debat de la memòria històrica per aquí, pel Valle de los Caídos. Què ha dit exactament Sánchez en la proposta que ha formulat? Doncs pivota entorn de dos grans eixos que ara veurem. D'entrada, Sánchez planteja l'exhumació de Franco, per tant, desenterrar el cos del dictador i traslladar-lo a alguna altra banda. I a més, vol reconvertir el Valle de los Caídos, vol que deixi de ser un espai d'exaltació del franquisme i que es converteixi en un punt de reconciliació dels dos bàndols que van participar en la Guerra Civil. Però aquesta proposta de Sánchez genera encara uns quants interrogants que de moment el president espanyol no ha estat capaç de resoldre. Els repassem. D'entrada, Sánchez no ha estat capaç d'explicar què en farà de les 34.000 víctimes dels dos bàndols que encara queden enterrades al Valle de los Caídos. Tampoc ha explicat què passarà amb el cos de Primo de Rivera, el líder i fundador de la Falange, que també està enterrat al Valle. Ha parlat de traslladar-lo, però no ha especificat exactament a on. Tampoc ha agafat encara la calculadora, no ha explicat quin serà el cost econòmic tant de l'exhumació com del procés de reconversió del Valle. Ni ha explicat tampoc en quin punt estan les negociacions amb els dos principals interlocutors que té en tot aquest procés. Amb la família Franco, que podríem dir que no té dret de veto, però que sí que haurà d'explicar on vol que es traslladin les restes del dictador, i també amb l'Església. Perquè, com hem explicat, el Valle de los Caídos és una basílica. De fet, la gestiona una comunitat benedictina. Per tant, podríem dir que és propietat de l'arcabisbat espanyol, i aquí sí que ells hi tenen molt a dir, tant en l'exhumació de Franco com també en aquest procés de reconversió del Valle de los Caídos. Per tant, tot un grapat d'interrogants, Laura,
veure que Sánchez ha de mirar de resoldre ben aviat, perquè el seu compromís era exhumar Franco aquest mateix mes de juliol. Doncs bé, de tot això...